passa, gent del submón? Què passa, gent del submón? Benvinguts al submón de Juan i Patri! Saps el que és Patreon? Una pàgina on pots ajudar-nos a millorar. I a canvi tens accés a contingut únic que només publiquem ahir. A rebre regals i entrar en sortejos. I tindre l'oportunitat de conèixer-nos i sopar junts. A part de tot lo anterior. Enllaç en la descripció. Què passa, gent del submón? Benvinguts de nou al nostre noticiari en el que analitzem l'actualitat valenciana més desconeguda, interessant, detallada i recent. Sempre en valencià i en normes del Puig. Avui anem a tenir notícies de tota classe, des d'arqueologia, festes, societat i sobretot culturals. Però anem ja en la primera notícia. El passat mes de juny de 2020 se celebra en València, com tots els anys, el Dia de l'Orgull LGTBI+. Lamentablement, degut a la pandèmia del Covid-19, els actes de celebració multitudinaris quedaren suspesos. Si voleu saber com foren altres anys, ací teniu un vídeo de quan assistirem en 2019. Però el confinament no evita que se reivindiquen els drets socials del col·lectiu LGTBI. Per això l'Ajuntament de València llançà la campanya Molt més que clòxina i xufa, en una sèrie de cartells, bancs pintats, llistes musicals, però la polèmica esclata en fer-se viral per les redes socials l'imatge d'este cartell en el logotip promocional de l'Ajuntament de València i que mostrava altres denominacions, com conejo, nabo, tranca, chichi, algunes realment vulgars, causant l'indignació dels usuaris. El cas és que aquesta imatge és falsa. Se tracta d'un muntatge fotogràfic destinat a burlar-se de l'Ajuntament i que molta gent se'l cregué. La campanya ha sigut comparar en altres del mateix estil con la de l'Ajuntament de Madrid en el 2017 i les crítiques han ressonat per tota València. Des d'este noticiari convidem a que se respecten els drets del col·lectiu LGTBI i que s'investigue qualsevol notícia, viralitzar a les redes socials abans de creure-se-la. I ara, dos notícies relacionades amb l'Horta. L'Associació Cultural l'Horta bateja i denuncia el Mur de la Vergonya de Benifaraig. Benifaraig, una xicoteta pedania de la ciutat de València, situada en ple cor de l'Horta valenciana, despertà el passat juny de 2020 en un immens mur metàl·lic situat a la vora de la seva carretera principal. El poble, que ha mantès la seva arquitectura tradicional de l'Horta durant dècades, ha vist com de la nit al matí s'alçava un mur que impedís la vista del poble, talla el refrescant vent de llevant en ple estiu i que damunt ja està ple de grafitis i pintaes, donant-li a la població un aspecte ruïnós i decadent quan apenes d'un mes construït. Veïns i associacions ja s'han manifestat per a la seva retirada. Millor sort ha tingut el ciclista nudista de Torrent. A principis d'este mateix mes de juliol de 2020, els habitants de Torrent contemplaren com un home despullat recorria en bicicleta els carrers del municipi. Davant la preocupació dels veïns, la policia li dona l'alt, però el deixa anar tranquil·lament, ja que no estava cometent ningú delicte ni cap infracció. I és que la nueva pública en Espanya està enmig d'un buit legal, ja que s'eliminen tots els delictes de tall moral en les diferents reformes constitucionals de la transició, a les que també s'ha afegit la llibertat de vestimenta, quedant únicament com a delictes l'exhibició en fins sexuals davant de menors o deficients mentals. I és que literalment cap llei obliga una persona a estar vestida en un espai públic, deixant tas nudistes en un buit legal desemparat que xoca, per exemple, en el dret d'admissió dels comerços i les lleis turístiques de molts municipis. El ciclista nudista de Torrent ha tornat a aparèixer en altres pobles de l'Horta i se desconeix completament si està efectuant alguna protesta, experiment social o simplement disfruta del seu dret d'anar nuet per el carrer. Ara un altre tipus de notícies. Les fogueres d'Alacant comencen, però en confinament. El passat dia de Sant Joan de 2020, Alacant dona un emotiu inici a les fogueres de l'any 2021, ja que les d'enguany 2020 foren suspeses per la pandèmia del Covid-19, llançant la tradicional gran palmera pirotècnica. Com Alacant, Elx i altres municipis de la Comunitat Valenciana suspengueren la festa de Sant Joan i inclús controlaren l'accés a les platges per a que ningú poguera anar a encendre i botar les tradicionals fogueres. Se sumen així a la llarga llista de festes que no s'han pogut celebrar enguany pel coronavirus, junt a les Falles o la Magdalena. Lo que sí es pot celebrar és el descobriment de l'baptisteri més antic de la diòcesi de Castelló, en una ermita de Soneja, donant testimoni de les més antigues comunitats cristianes de València, datades sobre l'any 589, quan la població visigoda de la zona se convertí al cristianisme. S'han trobat també numerosos soterraments, marbres i decoracions, lo que evidencia una gran comunitat al seu voltant. Tot un gran aconteciment arqueològic per als valencians. En què se pareixen el valencià i el català? En què se diferencien? Depren a reconèixer catalanismes i les diferents ortografies en les nostres classes particulars, intensives, personalitzables i dedicades. Contacte en la descripció.
I ara anem en una sèrie de notícies culturals relacionades amb la denominació del nostre territori i de la nostra llengua. El diari web de notícies Alerta Digital denomina la seva branca valenciana com a Reino de València i a la branca basca com Vascongadas, recuperant dos denominacions històriques que s'han desprestigiat en els mitjans de comunicació durant molt de temps. En el cas basc, Vascongadas és el terme que utilitzaven els romans per a referir-se a les terres on habitaven els pobles bascos, siguent substituïda durant la transició espanyola per termes moderns com Euskadi o País Basc. En el cas de València, Regne de València és la dominació històrica del territori, inclús abans de la conquesta de Jaume I d'Aragó, i que s'ha mantès fins avui en dia, incloent-se fins i tot en l'Estatut d'Autonomia Valenciana, i igualment disputant-se en altres denominacions com País Valencià o Regió Valenciana, quedant-se finalment i de forma oficial el terme modern Comunitat Valenciana. I sobre el terme País Valencià va la següent notícia, més concretament sobre la pàgina web paisvalencià.es, una pàgina web troll, o siga, en to humorístic, creada a partir d'un grup de Facebook nomenat Valencians. La pàgina és simplement una imatge en la Real Senyera Valenciana de fondo, i la frase «El País Valencià no existís, idiota. Visca lo Regne de València, fora el dialecte barceloní de les nostres terres. Els valencians parlem llengua valenciana», fent crítica al catalanisme en el que viuen submergides les institucions governamentals i educatives valencianes. En concret, criticant la normativa fabriana del català, a la que se refereix com dialecte barceloní, i que fon molt criticar quan se creà entre 1913 i 1924 per eixe mateix motiu, per basar-se únicament en el dialecte de Barcelona i no en els demés dialectes del català, i també el terme País Valencià, denominació creada en el segle XVI per a referir-se a la independència de València com un regne més d'Espanya, però que fon reinventar per l'escriptor Joan Fuster a meitat del segle XX, per incloure a València dins de l'àmbit dels països catalans, i que dona nom a la web troll. Menja'm la fraula, nova campanya del grup Llibertaos per fomentar l'ús de la paraula genuïna valenciana fraula, fresa en castellano, en compte de la ja mencionada paraula castellana o la catalana maduixa. La campanya en to humorístic i lleugerament picant només té uns dies de duració i ja segur fomentada i compartida per famosos, com l'exconcursant de Gran Hermano 5 i actualment presentadora de ràdio Fresita, famosa pel seu vídeo en la vaca. La guanyadora de Gran Hermano 5 ha declarat en el seu Twitter que li pareix una paraula molt bonica i l'ha seguida en el hashtag frauleta. Esperem que la campanya aplegui a molta més gent per la llengua valenciana. I sobre aquest assumpte, la llengua valenciana tracta la nostra notícia principal. El Tribunal Suprem anul·la parcialment el decret promulgat en 2017 per l'executiu de la Generalitat Valenciana que regulava els usos del castellà i el valencià en la Comunitat Valenciana. En concret, ha destacat l'anul·lació de contemplar usar el valencià com a llengua de comunicació entre altres autonomies del seu mateix àmbit lingüístic. Què vol dir això? Que la Comunitat Valenciana poguera comunicar-se en altres autonomies en les que també se parla valencià només en valencià, fent referència indirectament a Catalunya i Balears, el que ha donat pas a tota una corrent de polèmiques. L'anul·lació per part del Tribunal Suprem era d'esperar-se, ja que el propi Tribunal Superior de Justícia de la Comunitat Valenciana ja havia anul·lat el decret en 2018. El motiu? Llenguatge judicial. A part d'anul·lar parts del decret relacionats en l'educació pública, com que els estudiants cursaren més hores en valencià que en castellà, cosa il·legal, ja que com a mínim la meitat de les hores lectives han de ser en castellà per ser la llengua oficial de l'estat espanyol, la frase que més ha donat que parlar és esta. Quan hagin de tindre efecte fora del territori de la Comunitat Valenciana, les notificacions i comunicacions se redactaran en valencià i en castellà, excepte quan se tracte de comunitats autònomes pertanyents al mateix àmbit lingüístic que el valencià, i en este cas només se redactaran en esta llengua. La part final de la frase és la que s'ha anul·lat, perquè el concepte de àmbit lingüístic és aliè a la norma estatal aplicable i infringeix artículs tant de la Llei de Procediment Administratiu Comú de les Administracions Públiques com de la Constitució espanyola. El Tribunal Suprem anul·la esta part del decret senzillament perquè en cap marc jurídic espanyol existeix la forma àmbit lingüístic. També afegir que legalment dos comunitats autònomes que tinguen la mateixa llengua sí que poden comunicar-se entre elles gastant únicament la seva llengua comú, però no és el cas de València i Catalunya, on en l'Estatut d'Autonomia Valencià ja s'especifica que la llengua pròpia dels valencians és el valencià i no el català. En poques paraules, el Tribunal Suprem ha dictaminat que el valencià i el català no són la mateixa llengua. Per tant, les tres comunitats autònomes hauran de comunicar-se entre elles gastant el castellà. Tot este tema ha despertat la protesta de tot el sector catalanista valencià, que viu la situació com un supost atac de l'estat espanyol cap a Catalunya. Desenes d'associacions i entitats han eixit en protesta contra
contra el dictamen del Tribunal Suprem defendent que el valencià és un dialecte del català. Entre elles, la pròpia Acadèmia Valenciana de la Llengua, la AVL, que fent-ho està quebrantant la seva pròpia llei de fundació i l'Estatut d'Autonomia Valencià. Recordem que la AVL fon desautoritzar per a definir el valencià en 2014 pel Consell Jurídic Consultiu de la Comunitat Valenciana, ja que infringís l'Estatut. Inclús el propi president de la Generalitat de Catalunya, Quim Torra, ha desafiat al Tribunal Suprem afirmant que se comunicarà en valencià només en català. La reacció per part del valencianisme ha sigut d'alivi, ja que el valencià pateix una fortíssima catalanització des de finals del segle XX i que té orígens polítics. Esta anul·lació parcial per part del Tribunal Suprem li dona una brisa d'aire fresc a la ja maltractada llengua valenciana, que pateix un acòs constant per part del nacionalisme català, present en l'educació i govern valencians. Bé, i fins així el nostre noticiari sobre l'actualitat valenciana més desconeguda, interessant, detallat i recent. Recordem als nostres espectadors que poden donar-li un m'agrada si els ha agradat el vídeo, Compartir-lo per a que tot el món pugui dispondre d'un noticiari en valencià i en normes del Puig, que podeu subscriure-vos al canal i activar la campaneta de les notificacions. Quan la tingues activa, clicar en activar totes per a rebre totes les notícies que pugem. podeu seguir-nos en totes les nostres redes socials que són Facebook, Instagram i Patreon, on a més teniu accés a un contingut únic i podeu ajudar al canal i rebre regals. Que així baix teniu el correu de contacte per a classes de valencià que oferim. Vos veiem en un pròxim noticiari, Però sobretot... No te baixes del submón.